meu pare ja me demanava a mi, el meu pare, escolta, fes una llista de sants. O sigui, el meu pare ja tenia al cap això. Per tant, demanava que llavors jo encara era un seminarista, fixa't si fa més temps. Bé, llavors aquí vaig començar a estudiar tot això. A veure els sants, els santorals, a llegir els llibres de santorals, perquè hi ha llibres, molts llibres de santorals dels sants, enciclopèdies, etc. Però llavors, més endavant, vaig afegir els santuaris. Quan tu vas a Montserrat, ja en l'atri de l'entrada, a la banda dreta, hi ha també posats noms de santuaris i de ciutats santes. El Montserrat els relaciona, això era el Bat Escarrer, en aquest temps que diríem una mica que va ser el que va idear una mica totes aquestes coses. Montserrat amb això del tron, que ara estem als 75 anys del tron. Doncs llavors això també m'ho va inspirar. Llavors vaig haver d'anar buscant. Els primers vitralls que es van posar van ser de la banda la banda de Ponent, la banda de Ponent. I per tant teníem el bisbat de Solsona, de Barcelona, i després a l'altra banda el bisbat de Girona. I a l'exterior hi havia ja posades, encara van veure les imatges, a fora hi havia la imatge de Santa Teresa, que és a la banda, diguem-ne, de Ponent, la Teresa de Jesús. I després a l'altra banda hi ha la imatge de Sant Pere Nolasc, això fora. I allà hi ha les fruites, a dalt de tot, perquè els finestrals de la part de fora també és una cosa ondulada amb l'arquitectura aquesta de Gaudí, que és de la natura, i llavors en allà s'hi veuen les fruites també petites. Això és fet al Soto, que està molt bé també. Aquesta és la pàgina de la Rosassa Central, on hi ha el Mare del Roser, que està posat aquí. Aquest. Roser. Hi ha el bisbat de... no, això era era el Roser. Bisbat de Tarragona. Aquí hi ha, per exemple, Poblet, surt Poblet, Poblet. Molt bé. Poblet. Misericòrdia, que és el de Reus, Misericòrdia, un Mare de Déu de Misericòrdia, no de la Misericòrdia, de Misericòrdia. I l'altre del Camí, que és allà a Cambrils. Llavors aquí hi ha els sants, aquí hi ha sants, els sants que hi ha, Sant Magí, el famós Santa Tecla, Sant Fructuós, Sant Oriologi, aquests són els de Tarragona, els patrons de Tarragona. Banda, els de Tortosa hi ha la cinta, els tortosins que són molt animats, els capellans tortosins, la gent de Tortosa, quan allà els he convidat a venir, quan canten els gots que tenen de la cinta, tu els veus, la cinta. Després hi ha aquest de la Fontcalda, que és molt important també, per el bisbat de Tortosa, el de Vallivana, que és el part més allà de la part, diguem-ne, sud,